Visitem un parc natural en família. Has anat alguna vegada a un paratge natural en família? Potser no, per això t'animem a endinsar-te en un espai natural i conèixer els secrets que amaguen. Arreu del territori tenim molts parcs naturals, de paisatges espectaculars i abundant fauna i flora, que podem visitar en família i en qualsevol època de l'any. Albuferes, rius, valls, cims, jaciments arqueològics, pous de gel, miradors, fars, illes, coves o llacunes. Triem el que més ens agrada i vivim un viatge apassionant. Estàs preparat? Dies abans hem de preparar bé l'eixida. Com arribar-hi, horari, rutes i punts d'interès, flora i fauna, activitats que podem realitzar. Assegurem-nos si hi ha centre de visitants o d'interpretació, perquè serà un bon punt de partida i d'informació. Abans d'eixir, recordem consultar el pronòstic de l'oratge i assegurem-nos que el lloc està obert al públic. Triem la roba i equipem-nos segons la previsió del temps. La roba ha de ser còmoda i transpirable. Si fa fred, agafem xaqueta i si plou o fa vent, no hem d'oblidar-nos de l'impermeable. El calçat és molt important. Posem-nos les botes de muntanya o el calçat específic i evitarem caigudes i lesions. Imprescindible. Aigua i menjar, entrepà, fruits secs, barretes energètiques o fruita. Crema solar, gorra i ulleres de sol, mòbil, mapa de la ruta i DNI. Lot de primers auxilis, mocadors i repel·lent d'insectes. Bosses per a guardar els residus i reciclar-los després. Opcional. Prismàtics i llanterna, bastons de senderisme, llibreta i llapissera i una cistella per als tresors naturals. Amb l'ajuda del mapa, seguim les indicacions i no ens eixim de la ruta. Anotem a la llibreta els llocs que ens agraden, els arbres i animals que vegem i omplim la cistella dels tresors amb pedres boniques, fulles i pinyes. Amb tot el que agafem, podrem fer el nostre llibre de natura. Obri els ulls i observa els paisatges, les muntanyes, les estrelles, els llacs, els núvols i els camins. Si et deixes captivar per la natura, viuràs aventures que no oblidaràs mai.